la publicació de les actes del Congrés del novembre del 2019, de l'any passat, el que tornem a descobrir és, sobretot, doncs, el relleu internacional del Papa Francesc i la seva capacitat de proporcionar, doncs, aquest contagi de l'alegria de la fe i de fer una lectura aprofundida de la realitat i tornar a ser aquell poble de Déu que Déu ha somiat que siguem. Els ponents que varen participar en el Congrés varen fer, doncs, la seva aportació des de la seva pròpia experiència teològica i pastoral i varen utilitzar, doncs, tota la seva capacitat argumentativa per poder transmetre i comunicar d'una manera senzilla i simple, doncs, conceptes ben coneguts i ben viscuts tant pel Papa Francesc com per tot el poble de Déu. Són termes que sonen i que són ben estimats i ben coneguts i dels que nosaltres desitgem una vivència més renovada. Termes com el discerniment, la santedat, la cura de la casa comuna, la sinodalitat, Maria, la pietat popular, són elements que volem tornar a reviure i a revifar en la nostra vivència de la fe com a Església i com a poble de Déu.